Estem a la Faseda, una institució que es dedica a treballar amb persones particulars diferents i tenim una empresa de jardineria, tenim una granja de vaques. Nosaltres som una empresa que tenim clar quina és la nostra finalitat i intentem no confondre els mitjans amb les finalitats. No? I per nosaltres el món de l'empresa és un mitjà i la finalitat última és els individus que treballem aquí, tots. No? A mi m'agrada distingir entre el que són valors individuals de lo que són principis universals i jo penso que la societat actual ha perdut el nord d'aquests principis. No? I evidentment la política doncs, és un reflexe directe de lo que li passa a la societat. No? Llavors quan ens queixem dels polítics, en el fons és un reflexe de lo que passa, de fet els votem nosaltres, no? I són, en última instància, els veritables responsables de tot són cadascú de nosaltres a l'hora de votar o de viure o de decidir o d'actuar en cada dia de la nostra vida. No? Sempre tenim el que ens mereixem, vull dir que a la vida hi ha una llei universal de causa-efecte, ¿no? Les coses no passen perquè sí, les coses passen perquè hi ha una causa prèvia i nosaltres som els causants del desordre en el que estem vivint. No? I evidentment els polítics i els pobres no saben què fer amb tot això, vull dir que... o a vegades sí que saben què fer, però ho fan malament. I jo el diari ho llegeixo entre 2 i 3 minuts i normalment intento no veure les notícies perquè me fa mal, vull dir, me fa vergonya. Normalment la gent perdem molt de temps en parlar de política, en parlar de lo que no podem fer res, perquè no està en en lo que jo dic, en l'àmbit de la nostra responsabilitat. En canvi, mentre estem criticant els polítics, no sé què, no ens estem dedicant a arreglar la nostra casa, vull dir, la casa interna nostra. Quan més amunt estàs en l'escalera del poder, més gran és la teva responsabilitat. Primer, davant de tu mateix, que és la primera responsabilitat, però a més davant dels altres. Amb la qual cosa, evidentment que jo estic fent política. I si jo dono un bon exemple o un dolent exemple, doncs això afectarà a la resta de les persones que estan al meu voltant. Viure no és fàcil, viure no és fàcil, ni ara ni fa 3.000 anys. Hi ha una sèrie de preguntes que són les mateixes sempre, el qui soc, d'on vinc i on vaig, i la gent, doncs, quan se pregunta de veritat aquestes preguntes, doncs la seva posició en el món és molt diferent. Qui soc? La pregunta és aquesta, no? Soc un animal que solament el que tinc que fer és consumir i posseir, o soc més, no? És dir, aquesta és la pregunta fonamental, qui soc? ¿No? Cada uno tiene que responderse en profundidad sabiendo que se va a morir. Y son preguntas que no te dejan escapatoria. Es decir, y como además tenemos una cosa que yo le llamo que es el espíritu, que es lo que nos define y no le podemos engañar, y cada día que te vas a dormir te vas con ello y cada día que te levantas con ello y con esta conciencia de que nosotros somos conscientes de que somos nosotros. El cambio climático, las escuchas en el despacho del ministro del Interior, todo empieza por decirme quién soy. Jo he acunyat, que encara no surt en el diccionari de la llengua catalana i és la preguntabilidad. Es pregúntate con habilidad, es decir, hazte las preguntas adecuadas. Y si te preguntas las preguntas adecuadas y te respondes sinceramente, entonces empezarás a actuar con responsabilidad.